Bé, doncs avui presentem una campanya en relació a la problemàtica de l'habitatge a la nostra comarca. La CUP Garrotxa ha estat treballant durant aquest últim mes amb el tema, fent una recerca de dades i realitzant una sèrie de propostes que nosaltres entenem que podrien ajudar a solucionar aquest problema. Les primeres dues dades que ens han cridat l'atenció i que creiem que tothom hauria de saber és el nombre d'habitatges buits, que són 3.118 habitatges buits només a la ciutat d'Olot, 3.118, i el nombre de persones i de famílies desnonades que hi va haver durant el 2012. Durant el 2012, segons el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, es van desnonar 102 famílies a la comarca. És a dir, que durant l'any passat només 102 famílies van haver de marxar de casa seva, se'ls va executar la hipoteca i van marxar de casa seva. Per què denunciem aquestes dues dades? Perquè creiem, tal com reconeixen tots els tractats internacionals, la Constitució espanyola, l'Estatut de Catalunya, que el dret a l'habitatge és un dret universal, és un dret a l'habitatge digne i que ara mateix no s'està complint. No s'està complint, entre altres coses, perquè cap govern no ha fet les coses, les aplicacions reals d'aquests decrets, d'aquests tractats internacionals, perquè la gent realment accedeixi a l'habitatge i no se la faci fora. El resultat ja el coneixem, són desnonaments, són hipoteques i creiem que això és inadmissible en una societat que es considera evolucionada i democràtica. Tot el seguit de mesures que hem plantejat, hem plantejat bàsicament tres diguem-ne, grans mesures o tres possibles mesures que pugui ser. Una, la primera, que seria el tema de que l'Ajuntament faci un cens d'habitatges buits per saber quins són els propietaris, les persones que acumulen més de 4 habitatges buits i que aleshores a partir d'aquí doncs, es pugui posar en contacte a l'Ajuntament amb aquestes persones per veure si poden, d'alguna forma es pot arribar a un acord perquè aquests habitatges entren en règim de lloguer social. I l'altre aniria destinat amb el tema del que és la Sareb, no? La Societat d'Actius de Reestructuració Bancària, que és és tot un conjunt d'un paquet d'habitatges i de terrenys urbanitzables que són el resultat del rescat del sistema bancari que va fer el FROP, el Fons de Reestructuració Ordenada Bancària, amb el qual des del que seria l'administració pública es van invertir molts diners per salvaguardar el negoci financer dels bancs, a més de l'especulació i la bombolla immobiliària, i que tota aquesta quantitat de diners ha servit per salvaguardar aquest negoci, però que a la vegada ha tingut una afectació en els pressupostos generals de l'Estat, i això és el que ha provocat tot un conjunt de polítiques, que és el que li han dit de les retallades, no? Disminucions pressupostàries en partides essencials, però per contra, des de les administracions públiques, sobretot des del govern de l'Estat espanyol, s'està salvant el negoci financer. I per contra, la Sareb, el que fa és acumular un estoc d'habitatge i de terrenys que comptablement continuen estant en possessió dels bancs, d'allò que diuen, o sigui, no del banc dolent, sinó dels bancs que en el seu moment eren propietaris, però que d'una altra banda les està assumint la Sareb, i que els està donant, en aquest sentit, la possibilitat de que acabin siguent venuts, ja tot com recentment ha dit la de Colau, i que acabin estant en mans de fons voltors, amb la qual la problemàtica pot ser una altra diferent. Proposem una sèrie d'accions. Aquest últim mes hem estat treballant ja en unes quantes coses. Estem participant de la taula a la taula local pel dret a l'habitatge, que va ser una taula reivindicada pels moviments socials, reivindicada també per la gent que ara estem a la candidatura d'Unitat Popular, reivindicada per molta gent, i que actualment s'està demostrant que era una taula necessària per coordinar els ensos que hi ha en relació a l'àmbit social, a la gent que està més a prop de la problemàtica de l'habitatge, i a més per buscar solucions, perquè si es coordinen aquests ensos és més fàcil trobar solucions en aquesta problemàtica. En aquesta taula ja hem portat ja algunes preguntes, també al ple de l'Ajuntament d'Olot, i estem en vies de proposar noves coses que creiem que l'Ajuntament hauria de desenvolupar immediatament perquè l'habitatge fos cada vegada menys un problema. Jo l'he dit aquesta de que casa sense gent, sense casa i casa sense gent, i això és una cosa que no s'entén, no? I és una cosa que ha estat repetida des dels moviments socials. En aquest sentit, creiem que el que hauria de passar és que tots aquests actius que formen part de la Sareb s'haurien de transferir als ens municipals, als ajuntaments, i que aquests es posessin en règim de lloguer social, perquè aquí es produeix una doble injustícia, i el fet de que són, diguem-ne, organismes, les administracions públiques, que són aquelles que queden molt més llunyanes de la vida, de la realitat, i per contra,
són els que prenen aquestes decisions, però per contra els ajuntaments no tenen competències ni tenen la possibilitat de poder posar solucions en aquestes situacions. No? Llavors el que nosaltres demanem és que tot aquest gran, tota aquesta gran bossa d'habitatges que fan part del Sareb, doncs que entrin, que siguin transferits en aquest cas a l'Ajuntament d'Olot i que aquest mitjançant l'oficina local d'habitatge doncs ho posi en règim de lloguer social, perquè creiem que és una mesura de justícia, perquè creiem que directament el que s'està produint és una gran estafa al conjunt de la ciutadania i de la població. I llavors, doncs, en aquest sentit, creiem que aquesta és una mesura de mínims, molt de mínims, però potser per molta gent serà de màxim, però nosaltres creiem que és una mesura justa. Com estem treballant en el marc de la taula local d'habitatge, bueno, per l'habitatge digne, el que estem fent ha sigut, diguem-ne, doncs, intentar començar a fer el procediment per presentar aquestes mesures en el marc de la taula, perquè ens agradaria que fossin mesures de consens, i per tant doncs, ja bueno, estem conversant en negociacions amb l'equip de govern. Primer els hem presentat aquestes propostes, vam tenir una reunió amb els regidors de l'àrea, la regidora Ana Maria Linares i en Josep Berga, i els vam presentar aquesta proposta, i ells doncs, bueno, l'han agafat, han dit que se la miraran i que bueno, i ens diran el què. Aquesta taula forma part d'entitats socials, hi ha Càritas, també hi ha el Col·legi d'Administradors de Finques de la Propietat, hi ha el Col·legi d'Advocats, hi ha, diria que el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, forma part també la Coordinadora de Moviments Socials de la Garrotxa, la plataforma de Persones Indignades, vull dir, doncs, i llavors el que seria la taula política, que és, aquesta es convoca cada 3 mesos, si no m'equivoco, amb el qual totes les organitzacions polítiques, amb representació o sense representació, que hi vulguin participar, doncs estan convocades.